L'anella viària de Glòries no s'enderrocarà, o almenys no es farà fins que s'enllesteixin els equipaments públics projectats a l'entorn de la plaça. Ha estat la primera decisió que ha pres el nou alcalde Xavier Trias. Els veïns dels barris del voltant de Glòries valoren positivament la decisió, però esperen que l'enderrocament no s'ajorni sense una data definitiva.